Salou es trasllada aquest cap de setmana a l'època medieval per commemorar la sortida del rei Jaume I des d'aquesta població cap a Mallorca. Aquest matí s'ha encetat el programa d'actes amb el mercat medieval que plega més de 100 parades on s'hi poden trobar tot tipus de productes. La 18a edició d'un mercat que enguany s'ha allargat fins a la plaça de l'11 de setembre on està situat un campament medieval amb una exposició d'armes, vestuari d'època, lluites de cavallers i tir amb arc. Dissabte arribarà el moment més esperat amb la representació de la sortida del rei Jaume I i el seu seguici. A Salou tenim la història que tenim, jo crec que és la sortida del Jaume I de les platges de Salou, vull dir que és un fet històric molt important per nosaltres i jo crec que és molt important també pues, celebrar aquesta sortida del Jaume I, que al final Salou és un poble turístic, jove, i la història és la que tenim i aquesta realment és nostra.